Bon dia! Quique l'Encina, com va? Molt bon dia, Juan Magraner. Atent, estava pensant jo Digues. que avui toca recuperar la nostra nova secció de temporada. Sí, perquè en esta secció anem a parlar dels productes de temporada de la comunitat i avui parlem d'un en concret. D'un en concret. I què més coses duen avui? Mira, tortada d'ametla, boníssima. Una caixeta de vins molt bonica i amb un contingut encara més bonic. I alguna cosa més? Alguna cosa no. Alguna cosa no. No? La cosa. Un joc al voltant de l'horta. Per a posar-la en valor. Una idea d'ixes que sorgiren en temps de confinament. Quantes coses? Xique, això és la llavor. Vinga, comencem. La Llavor. Juan Magraner. Quique, Sí, juguem a l'horta? val, molt bé, sí, però amb qui? Amb horta viva. Clar, però una coseta. Horta Viva no és el col·lectiu que du anys ensenyant l'horta, precisament? Sí, i ara juga amb ella. Miquel Minguet, bon dia. Hola, bon dia. Un joc de cartes, una baralla per ensenyar l'horta gaudint de l'horta. Això com és? Bueno, com heu dit, nosaltres ja portem molts anys vinculats a l'horta en temes educatius i de turisme i, bueno, pues en el confinament podeu imaginar que no hem pogut fer la nostra activitat normal i va sorgir el joc. Que és, a veure, llauradors amb superpoders, perspectiva de gènere, agroecologia... Conta'ns una miqueta què és el que conté este joc. Bé, doncs mira, conta tot això. Conta voler posar en valor el que costa que crezca una hortalissa, que lo mal que li pot saber al llaurador o a la llauradora, que després vinga algú i li la furte o li entre al camp, o també donar aquesta visibilitat, no? Que tant n'hi ha llauradors, també n'hi ha llauradores, la feina de la dona en el món agrícola ha sigut importantíssima, tant ara com en la història, i després, bueno, també donar a entendre millor tot el que és el tema de l'agricultura ecològica. I n'hi ha de bons i de roïns i tot això? Clar, tenim els bons, diguem, que serien sobretot els llauradors, que són els que tenen superherois, que són els nostres superherois en els superpoders, no? I serveixen com a comodí, serveixen per a defendre dels atacs, dels roïns, que ahir en l'apartat de roïns tindríem el malvat, que és el poll, tindríem el caragol, que ahir tenim un poc d'ambivalència, perquè és un animal molt simpàtic, però també se menja els brots. I després també tenim personatges bons que ens defenen del poll i del caragol. A banda dels llauradors tenim a la Marieta, que es defensa el poll, i tenim a la paella, que saps que si n'hi ha una paella ni un caragol, pues el caragol acaba en la paella. Mare meva, està molt complet. Bé, és un joc que ja està a la venda. No sé quina resposta heu tingut d'aquelles persones que ja l'han comprat. Què estan dient? Com van les crítiques? Molt bé, estem molt contents. La resposta de la gent és molt bona, ja que ens està demanant ja fer algun torneig. Sí. I bueno, hem esgotat el que és la primera edició que vàrem fer en valencià, està ara mateix fent-se la segona en Impressum, i bueno, molt contents en que la gent ens diu, és que és molt divertit, és que als meus fills els encanta, i a més és molt educatiu, els centres educatius també estan involucrant-se prou. Això anava a preguntar-te. A més, és un joc 100% valencià. Més dic, 100% forn d'Alcedo. Horta genuïna. Sí, senyor. El Forn d'Alcedo és un joc molt especial i, bueno, este joc sorgeix de Carolina Castellar, que és la persona que treballa amb mi, i Miguel Ángel, que és la seva parella, i els tres som de Forn d'Alcedo, i a més buscarem a una persona, una il·lustradora que també és de Forn d'Alcedo, que és Eva Escamilla. I qui s'ho passa millor, la gent jugant o vosaltres que heu creat el joc? Perquè m'imagino ja com serien aquestes reunions. Bueno, un poc així n'ajustes per el tema del confinament, perquè, claro, sí que tinguérem un moment en estiu que hi havia més mobilitat, que se pogueren juntar més, però és una cosa també que hem trobat a faltar, el poder haver-ho celebrat més, no? El dir, hem fet això, anem a celebrar, anem a juntar-se amb la gent i que vinga la gent i li ensenyem. És una cosa que tenim pendent de fer, però bueno, sí, evidentment ha sigut molt divertit el fer-lo. Dura molt una partida? Dura aproximadament entre 15 i 20 minuts,
depèn un poc, no? És un xoc i depèn de l'atzar i de vegades va tot rodat i pots fer créixer la planta molt ràpid, com els llauradors quan tenen bon oratge, i de vegades costa més. Però sí, sobre 15-20 minuts la partida. Deia Juan abans que és un joc 100% valencià. De fet, hi ha dues versions, una versió en valencià i una altra en castellà. És un joc que també es podia vendre fora o està molt centrat en el camp valencià? A veure, evidentment, partís del nostre entorn, de la nostra horta. Tenim el garrofó, que és un cultiu molt local, i bueno, tot el tema de la broma de la paella i el caragol, que evidentment és una broma 100% valenciana, però que pensa que és un joc internacional, que s'entén en qualsevol lloc. De fet, ja t'he dit que estem venent-lo, hem fet una edició en castellà també, ens l'han demanat, per exemple, distribuïdors de Valladolid, i el tenim ja en una tenda en Valladolid, i a poc no ens ha donat temps encara de fer aquesta feina, però la idea és vendre-lo per tota Espanya, perquè online sí que se ven en País Basc, en Navarra, en Castella i Lleó, en Madrid, sorprenentment, ens arriben prou comandes. Sí, se pot entendre arreu. Anava a preguntar-te jo una cosa precisament al voltant d'això de la venda del joc. Sabem que es ven a Valladolid, sabem que es ven per internet. Allà a València on el podem trobar? Mira, en València ciutat ara mateix està en Benimaclet en una llibreria que es diu La Repartidora i està en Belluters en l'Espanista, que és una botiga gourmet que també té llibres de gastronomia, etc. I per internet? I després el tenim per internet en la nostra web, que és mercatostaviva.com, i després en llibreries de l'Horta Nord i l'Horta Sud el podeu trobar en prou llocs, i a poc en més llocs, i si algú no el troba en algun lloc i el necessita, que ens contacte i el portem en molta alegria. Pues no res, se posarem en contacte amb tu, perquè Quique i jo estem desitjant jugar. Sí, jo ja tinc ganes de jugar. Sí, a més ensenyaré moltes coses, ja veureu. Molt bé, Miquel Minguet, moltíssimes gràcies. Bon dia i molta sort. Moltíssimes gràcies a vosaltres, enhorabona pel programa i per el que necessiteu. Un plaer.